Els primers que van veure el mar amb mimines, qui són? Em fan a terra i serveixo pel mar. Quan sóc a l'aigua sí que en sé de nedar. Qui sóc? No sóc caragol ni voler. La pluja em fa sortir i si cau aigua m'estrebo i si fa sol estic pensit. Dos has de comprar, deu n'hi ha de posar, més de cinc en cinc els hi has de ficar. Què és? Vaig pel cel, tinc ales i no sóc ocell. Qui sóc? Que és que tothom premi i ho s'emporta? T'ho diré i t'ho repetiré per un camí caminet. Va caminant un animal ben gros i dret. Endevines quin és? Salto, baixo, vaig i vinc. Salto i corro sense parar. Tothom qui m'estima em pega. I tothom que em pega és qui es fa mal, sabeu què és? Sempre veuràs que va i ve, però mai el bon dones. Endevines què és? Dos anetes de posar si volem a treballar. Què és? Tinc a la boca una dentadura, em parlo a cantar si les dents se'm belluguen. Què és? Quin és l'instrument que acorda més fàcil de tocar? Tu em portes, te'ls toques, te'ls saps arreglar, però encara que vulguis no els pots comptar. Endevina què és? De 12 germans que en soc, soc el segon. I en canvi, soc el més petit de tots. Què és? Som dues germanes, igual de bufones. Anem sempre juntes, cap allà on es pot. Tothom ens espalla i bon tracte es dona. El pes portem sempre de tots els que es compren. Què és? Som de família valenta i pel fred no ens espantem. Doncs a l'estiu ens vestim. I a l'hivern ens despullem. Què és? M'arrossego com un cuc, fins que em fico dins d'un sac. Quan el sac em va patir, cap enlaire i s'ha acabat. Qui sóc? Ningú és més neta que jo, però ningú em faria un petó. Qui sóc? Jo començo tenint por i encara que tingui mà em treuen la pell. Se'm mengen i jo mai puc protestar. Qui sóc?
l'escala fins darrere aquí sóc. Em llevo amb el sol perquè sóc matinador. El meu cant als quatre vents és el millor despertador. Qui sóc? El seu nom és de persona, però persona no és. El seu color és blanc i groc, però ou no és. Endevinaries què pot ser? Aquesta endevinalla rima amb pastanaga i mai faré cap granit, per això et diuen... Molt bé i que us hagin agradat les endivinalles. Molt bé!